No deixem els boscos perquè una nova prova experimenta amb una eruga teledirigida per desbrossar el sotabosc del Montnegre. Es tracta d'un projecte que el que fa és estudiar si aquesta màquina millora o no les condicions manuals d'aquesta tasca clau per la prevenció d'incendis. Aquesta màquina és una eruga teledirigida, és un aparell desbrossador que serveix per treballs d'estassada selectiva en àrees forestals. Un element que s'està provant en diverses zones dels boscos del Montnegre com a substitució de les actuacions manuals que s'han fet tradicionalment, que comporten un elevat cost econòmic, un gran esforç físic i una exposició a condicions laborals adverses. L'Associació de Propietaris del Montnegre i el Corredor encapçala la iniciativa de la mà del projecte Bioforin. Aquestes màquines és una eina innovadora que en el marc d'un projecte que participem que es diu Bioforin ara estem provant i ens han de permetre fer les feines d'estassada selectiva que fins a dia d'avui s'han fet de manera manual i el que volem detectar és si ens poden servir per fer la mateixa superfície que hem fet fins ara amb el mateix pressupost i també guanyant la seguretat dels operaris que actualment treballen a bosc i que ens proporcioni una millor integració de les restes forestals al sòl. En un moment en què el risc d'incendi és un dels elements clau en la campanya de gestió forestal, la iniciativa es planteja precisament aquesta neteja del sotabosc com un dels punts bàsics per minimitzar el perill de foc al bosc. Precisament els boscos del Montnegre es caracteritzen per un sotabosc dens i per la presència de pendents pronunciats. Aquests factors dificulten molt els treballs manuals i fan especialment interessant l'ús d'aquest tipus de maquinària. Les feines que fem nosaltres aquí a la majoria de les finques del Montnegre van enfocades en la prevenció d'incendis forestals. I una de les tasques, les primeres que es fan i més importants i essencials per evitar aquests incendis són les estassades selectives, és a dir, eliminar o controlar el sotabosc. Amb això hem de reduir la càrrega de combustible vegetal i ho fem mitjançant, trencant la continuïtat vertical entre el sotabosc i els peus arboris, per tal de limitar la propagació dels focs de capçades. Aquest camí de Santa Susanna ha estat un pels que ha passat aquesta eruga. A final d'any s'hauria de presentar l'informe que valori els rendiments, si amb el mateix pressupost es pot afrontar més superfície, també la conservació de les espècies, les limitacions tècniques que pot presentar aquesta màquina i els acabats que deixa, és a dir, si pot causar erosió a la zona.